M'agradaria saber com podem gestionar la gelosia entre germans. Quan apareix un germà o una germana, a vegades sí que succeeix que els que venen primer senten una mica que es desbanque aquesta posició que havien ocupat durant molt temps, perquè clar, jo sempre els dic a les famílies, l'amor és infinit, però l'energia i els braços no. Aquí és molt important que tinguem en compte quines estones de compartir dediquem a cada una de les criatures, perquè realment en la societat en la que vivim és molt complicat tenir més d'un infant. Els fills o les filles grans ho acusen aquesta mirada cap a l'infant que acaba d'arribar, se senten que a vegades la seva protecció, la seva seguretat o el seu territori està en amenaça i aquí comencen a aparèixer el que es diuen les regressions. Quan un infant entra en regressió a vegades pot tenir comportaments més infantils, enfadar-se, tornar-se a fer pipí i amb això a vegades li diem gelosia. A vegades no és gelosia, a vegades és una reorganització del vincle i de l'estructura i aquí com a adults hem de tenir molta mirada i molta paciència i molta perspectiva i explicar-los i molt bé als nens i a les nenes. Ara tens un germà o una germana i haurem d'aprendre a gestionar les vivències d'una manera que ens vagi acomodant a tothom. Perquè aquestes emocions realment, quan nosaltres ja hi posem un nom i diem gelosia, ja comencem a etiquetar a l'infant des d'un lloc que a vegades costa molt sortir-se'n.